Per què és tan gran? Perquè és original, perquè és innovador, perquè és més valencià que ningú, tot i tenir molt clar que pertany a l'àmbit de la llengua i la cultura catalana, vull dir. Estellés, per exemple, en aquest aspecte ha sabut ser el poeta més valencià que mai hem tingut els valencians, sense haver de deixar sempre molt clar la seva pertinença a la llengua catalana, no? I sobretot perquè la seva producció és original, innovadora en el seu temps, valenta i molt singular. Estellés es el millor poeta que hi ha. És un gran poeta. És un gran poeta i tots ja el reconeixem perquè totes aquelles manies que al principi doncs, intervenen dins de començaments de les generacions i tal, doncs s'han passat i uns més per l'estètica, uns altres menys, però la qualitat sempre la considerem i realment és un gran poeta. Un gran poeta que jo crec que s'hauria, i sempre ho dic, s'hauria de traure de la idea, encara que també va bé i ha vingut molt bé, del poeta nacional i el poeta del poble i el poeta de la llengua i tal, perquè quedar-se ahí és molt pobre. Estellés és un gran poeta universal.